I en canvi n'hi ha que... Ara deixa, tens la dorsal i el tens tot? Sí, ho vaig a parlar ja. Una infermera que és com un... Vale, que... Moltes gràcies per venir aquí a la marxa. Esperem que vagi tot bé. I res, que disfruteu molt del dia, que el temps acompanya. Aprofiteu els avituallaments a avituallar-vos bé, que ningú m'agafi cap pàjara. Que sobretot els que feu la llarga, els últims quilòmetres costaran de fer. Ja veureu que el circuit enganya una mica i al final està molt dur. Estem molt contents i orgullosos de que se pugui realitzar un event esportiu com es realitza aquest. Avui és un dia d'emocions. Venim a 4:45, arribàvem del concert per la llibertat i ara aquí a Santa Eulàlia pues, fem aquesta marxa de la qual estem molt orgullosos. Esperem que no sigui la última, és la primera, i a partir d'aquí, pues, endavant. La iniciativa i la idea va sortir una mica meva, ja que m'agrada molt el món del ciclisme i, evidentment, el món del cicloturisme, que és allà on jo vaig començar. Va ser parlar-ho amb l'Ajuntament, de seguida hi va haver una bona entesa i llavors doncs, ens agradava i volíem buscar una mica la implicació del poble perquè així doncs, el donàvem a conèixer una mica a nivell del territori català i crec que ho hem aconseguit, ja que ha arribat doncs, molts ciclistes d'arreu de Catalunya. I bé, i de cara als patrocinadors i sponsors col·laboradors, la veritat és que hem tingut molt bona resposta, més de la que potser ens esperàvem. Tothom s'ha implicat molt i realment doncs, un esdeveniment d'aquest tipus i oferint tot el que podem oferir, amb un dinar inclòs al final, doncs, només es pot fer si hi ha empreses col·laboradores que hi ajuden. Que han agradat molt a la gent, als corredors, ens han arribat molt bons comentaris, la marxa curta ja ha arribat fa una estona, la marxa llarga està a punt d'arribar. Moltes gràcies a tots els patrocinadors que han fet possible aquesta marxa, als corredors i a tota la gent que ho ha fet possible.